Seguim. Premi a la trajectòria de l'empresa TIC, un guardó que en aquest cas vol reconèixer la trajectòria empresarial d'una empresa gironina del sector de les TIC de més de 5 anys de vida, valorant-se aspectes diversos que la mostrin com una empresa consolidada en el sector. Resultats, facturació, personal contractat, presència als mercats, internacionalització, projecció, etc. En aquesta categoria no hi ha finalistes. Lliura el premi al diputat de Noves Tecnologies de la Diputació de Girona, el senyor Albert Gómez. Benvolgut president de l'AENTEC, presidents de la FOEC, Cambra de Comerç, directora dels Serveis Territorials, directora també general de Política Lingüística, secretari, rector de la Universitat de Girona, autoritats, empreses col·laboradores, senyores i senyors, bon vespre a tothom. Bé, primer de tot, lògicament, el que voldríem fer en nom de la Diputació de Girona és felicitar a l'AENTEC per aquesta nova edició, que ja va la 12ª, d'aquests premis ETEC i evidentment, també i vull aprofitar per agrair les paraules del president, no només vinculades en els propis premis, sinó també en el moment polític que està visquent el país. Jo crec que hem de fer tots un esforç per continuar en el dia a dia, per tirar endavant i per continuar fent feina, no ens podem adormir. Vivim en un món competitiu en el que cal no perdre pistonada, però també és veritat que estem visquent una situació que és molt difícil de normalitzar i pels que tenim companys que bé estan empresonats o bé estan a l'exili, la veritat és que s'agraeixen paraules com les teves, perquè crec que a vegades un pot cometre l'error de normalitzar una situació que és absolutament injusta i que no podem normalitzar de cap de les maneres. Per tant, president, moltes gràcies. Bé, també lògicament des de la Diputació de Girona la veritat és que estem molt contents, ens sentim orgullosos de poder participar en aquests premis, de poder-hi col·laborar i de fet espero, i també parlo en nom de l'equip de govern i d'algun company que tenim per aquí, perquè de fet he coincidit també amb en Jaume, que som companys a la Diputació, però també amb en Quim Felip, que també és diputat. La veritat és que ens agradaria en un futur trobar la manera de poder enfortir aquesta relació i aquest vincle que tenim entre les dues entitats. I a més, explicar que tenim una prova pilot ara engegada, que és una altra manera que també tenim de col·laborar amb l'AENTEC, amb el que farem diferents auditories vinculades a les noves tecnologies en 3 ajuntaments de la demarcació i de fet un és el d'Arbúcies, vull dir que Arbúcies està despuntant, Tossa de Mar i també la vall del Llémena. I de fet, bé, sort que el patronat ens ha salvat l'honor perquè hem arribat en aquests premis amb la Diputació amb diferents iniciatives, que hem estat a punt, però al final el patronat sí que ha aconseguit marcar, perquè teníem aquesta pàgina web de l'Inspai, també de Vies Verdes, que a més soc el president del Consorci, ens hagués fet molta il·lusió guanyar, però en tot cas felicitar els que sí que han guanyat, i també en aquest model de suport que ho hem fet de la mà d'Audifilm pel tema dels municipis, i aquí sí que ja enllaço una mica més amb el que fem nosaltres i amb el que faig personalment també com a diputat de Noves Tecnologies. Al final, jo crec que també val la pena avui posar en valor aquesta feina que feu des de l'AENTEC. No només sou una entitat que vetlla per les empreses i pels vostres associats a l'hora d'oferir-los serveis, sinó també amb aquesta tasca que esteu fent de promoció i de difusió de les TIC en tots els àmbits de comarques gironines. I de fet, fora dels premis d'avui també hi havia unes càpsules formatives, que és una iniciativa que crec que és nova d'aquest any i que això dona molt bona prova que aquest objectiu que us heu marcat l'esteu complint. Per tant, és aquella coherència entre el dir, que és molt fàcil dir, però també el fer. I en aquest sentit és molt d'agrair. Bé, i ja per acabar, perquè ja estem una mica cansats després de tants de parlaments, simplement dir-vos que en aquest objectiu que intentem de transformar el país, d'anar un pas més endavant i intentar digitalitzar-lo,
podríem dir que tenim un full de ruta previst, com a mínim des de l'administració pública, que és el propi Pacte Nacional per la Societat Digital, que l'altre dia vam tenir aquí el conseller, i enllaço amb una petició que ens ha fet el senyor Ernest Plana, amb el tema de la fibra òptica, dir-li que hi estem treballant conjuntament, que hi ha diguem, per dir-ho d'alguna manera, un mapa que ja hem dissenyat entre les dues administracions, no només la nostra Diputació, sinó que de fet hi estan les 4 diputacions, i que esperem poder anar fent créixer la xarxa oberta de Catalunya, el XOC, de manera que això realment sigui una infraestructura que pugui arribar al país i que pugui ajudar, lògicament, a aquest desenvolupament. Però l'administració pública forma part, és un actor que ha d'ajudar a aquest desenvolupament, però no és l'únic. I aquí avui justament hi ha representat un segon, també un tercer, perquè també hem vist com des del tercer sector i des de l'altruisme, l'associacionisme, i era el primer premi d'avui, també es pot ajudar a aquesta digitalització de determinats col·lectius. Però sobretot, i de manera molt important, són les empreses. És una part absolutament fonamental. I aquestes empreses, a banda de generar economia, de poder generar ocupació, en el cas de les noves tecnologies, també ens esteu ajudant a poder modernitzar el país. Per tant, crec que és un encert aquests premis i crec que també és un encert donar aquest premi a la trajectòria, perquè molt sovint donem premis en aquell que comença, que està molt bé, reconèixer els emprenedors i ajudar-los, però a vegades també és important aquells que porten més temps i que han sapigut, com explicava abans el senyor Cornellà, que sortir de l'àrea de confort i no estar tan calentó i continuar treballant perquè si no acaben tancant. Per tant, escolteu, moltes felicitats a tots els finalistes i també als guanyadors. I bé, he de dir que en aquest cas, a la categoria d'aquest premi, a la trajectòria de l'empresa TIC, és un premi ex aequo, per tant tenim dos guanyadors i són D7 i Audifilm. Hola a tots, moltes gràcies als membres del jurat, amics, amigues, parlo també en nom del meu soci Narcís, estem molt contents. Abans hem vist les fotos a l'inici de la cerimònia, fotos antigues, i m'he reconegut una mica més jovenet. Sembla que era cap al 2006 o així que se'ns va concedir el premi al millor projecte empresarial. Sembla que uns anys després aquell projecte s'ha fet gran. Nosaltres també ens hem fet grans darrere i aquell projecte ara és una empresa. I bé, han estat uns anys durs, com ja sabeu, han estat uns anys molt macos també. Han estat uns anys de molt d'aprenentatge, de molt de desaprenentatge, de desaprendre moltes coses també. Han estat anys de conèixer gent molt interessant, han estat anys de canviar direccions de l'empresa, han estat anys de discutir, d'arribar a acords i tornar a discutir per trobar un acord encara millor. Bé, voldria agrair als clients que ens han fet confiança, col·laboradors i especialment a la gent de D7, a la gent que treballa a D7, que ha treballat i que està treballant ara amb nosaltres, perquè la veritat és que hem tingut molta sort o n'hem sabut molt de triar, perquè sí que puc dir que a més de grans professionals són molt bona gent, són bona gent i això és el més important. Moltes gràcies a tots. Gràcies, bona nit. Si us sé, no et deixo passar primer, perquè ja fa tot. En els discursos previs s'ha comentat diverses vegades el concepte aquest de sortir de l'àmbit de confort.
En el cas d'Audifilm són 40 anys de trajectòria. En 40 anys imagineu-vos les vegades que hem sortit de l'àmbit de confort, ens han constipat, hem tornat a d'allò, hem resseguit i hem fet tot el que hem pogut. Jo ara estic constipat, no sé si he de sortir de l'àmbit de confort. Amb això el que us vull dir és que 40 anys donen per moltíssim i voldria compartir amb vosaltres un parell de reflexions i també de reconeixements. La primera és que aquests 40 anys en un àmbit com el de les tecnologies es fan molt durs. Es fan molt durs perquè quan creus que potser tens sort d'haver enganxat la pedra filosofal, resulta que ni és pedra ni és filosofal. Al cap de 3 dies ja t'han fet veure que no funciona i que potser allò que t'ajudaria a tirar un temps més has de tornar a repensar-te ràpidament perquè, a més, la sort dels amics competidors que també t'estiren d'una manera molt clara, no? I que, per tant, aquesta concepció de seguretat desapareix de forma constant perquè no existeix. Això fa que sigui més durs 40 anys, però també fa que sigui un repte més interessant. D'altra banda, comentat aquest tema, també voldria compartir aquest reconeixement amb 40 anys de persones que han passat per Audifilm. 40 anys de persones que han passat per Audifilm vol dir que ja, ara mateix som 50 i escaig persones, però que han passat centenars de persones per Audifilm, molta gent ha dedicat dècades, i algunes encara hi són, estan imbuïts del projecte, i que per tant totes elles, i des de la direcció fins a l'última persona que hi ajuda, totes elles han pogut permetre que estiguem aquí avui. Per tant, un reconeixement claríssim amb ells. I per últim, i per no allargar-me més, un projecte d'aquest tipus, i amb aquestes circumstàncies que us comentava, no es pot fer sense una implicació total i absoluta. I aquesta implicació indica, o moltes vegades va associada al fet que el temps no és un concepte massa negociable. I dediques molt més temps del que els àmbits jurídico-laborals i sobretot el seny diu que hauries de dedicar-hi. Totes aquestes hores de més que hi dediques i que no tens cap garantia que et duguin massa res més, a banda d'una tranquil·litat emocional, res més, no es podrien dur a terme, no es podrien fer sense les persones que et recolzen, que són la família. M'agradaria almenys reconèixer que quan arribes a casa a hores que no voldria tampoc compartir amb vosaltres, sempre hi ha persones que entenen que un projecte d'aquest tipus no es tira endavant sense això. Moltes gràcies a tots, moltes gràcies a l'Antec, gràcies per tot.